Instar els municipis a promoure la revisió de les ordenances de civisme i dels plans de seguretat perquè no accentuïn l'estigmatització i la penalització de persones en situació d'alta vulnerabilitat i pobresa. Creiem que s'ha de revisar l'ordenança de civisme, especialment aquells articles que nosaltres considerem que castiguen la pobresa i l'exclusió, contemplant el no aplicar sancions a col·lectius de persones que pateixen pobresa, exclusió, estar sense llar, toxicomanies, problemes de salut mental, etc. L'actuació no pot ser, per tant, des de l'ordenança de civisme, objecte de sanció en aquests col·lectius que estan ja castigats pel fet de pertànyer en aquestes situacions, sinó que en comptes de sancions s'haurien de derivar cap a serveis socials o, en el cas que sigui competent, cap a serveis sanitaris. Hem de pensar que a la nostra ciutat viuen persones al carrer i, per tant, al nostre entendre, aquelles persones que acaben dormint en un banc no hauria de ser motiu de sanció, perquè estaríem castigant doblement aquest col·lectiu de persones, sinó que en tot cas, com he dit abans, s'haurien de derivar aquestes persones cap a serveis municipals. No estem dient que no s'hagin de complir aquestes ordenances de civisme, però sí estem dient que en uns col·lectius determinats s'ha de tenir en compte el perfil d'aquestes persones i el perfil també d'aquestes famílies. Si quan parlem de criteris socials, quan parlem de tenir en compte la pobresa, quan parlem que hem de fer polítiques realment de benestar social, hem de tenir en compte la realitat d'aquestes famílies, hem de tenir en compte la realitat d'aquestes persones i ser sensibles, sense arribar a l'extrem de castigar doblement en aquestes persones, perquè estem convençuts que hi ha altres canals que no són la sanció econòmica, que segur que repercutiria en primera instància en un benestar de les persones, però de retruc socialment jo crec que també ens en podríem beneficiar. La nostra proposta és revisar l'ordenança de civisme. Els casos d'infracció per analogia, incloure en l'ordenança de civisme els supòsits de vulnerabilitat i pobresa perquè no siguin objecte de sanció sinó d'una actuació municipal que derivi el cas a serveis socials i excloure la responsabilitat directa de pares, mares i tutors per les infraccions de fills i filles o persones tutelades. En aquest cas, demanarem que quedi com a responsabilitat subsidiària. Demanem que la Comissió Municipal, aquesta encarregada de revisar i modificar l'ordenança, s'obri a la participació dels diferents grups municipals, del Servei de Benestar Social, de l'estructura administrativa que es cregui convenient, però també, i crec que això és un punt molt important, oberta a la participació de les entitats, dels col·lectius, d'aquelles persones que treballen, ja sigui en el tercer sector, ja sigui amb persones que treballen qüestions de salut mental, ja sigui amb familiars, que aquests coneixen de primera mà quina és la realitat d'aquest col·lectiu de persones, com els afecta directament l'ordenança de civisme i quines podrien ser les mesures per millorar les seves condicions de vida, que jo crec que en aquest cas és el que ens pot interessar a tots i totes. Per tant, és una proposta molt oberta de participació, de començar-ho a treballar i que en una propera instància ja trobaríem el mecanisme i el reglament i les propostes concretes per acabar tenint una ordenança de civisme, jo crec que molt més social, molt més cohesionadora de ciutat i que té molt més en compte unes situacions, en molts casos dramàtiques, de persones i de famílies. Gràcies. Buenas tardes a todos y a todas. Soy Susana Plasencia y en representación de Fauna o Salud Mental Mataró-Maresme quiero dejar claro que no pertenecemos a ninguna formación política y que apoyaremos cualquier opción que defienda beneficio de nuestros intereses como colectivo y ciudadanos. Hace 2 días Unidad Popular nos comunicó esta propuesta y hemos intentado preparar un discurso políticamente correcto. Pero si me lo permiten voy a contarles una historia para que entiendan mejor por qué estamos de acuerdo y apoyamos esta moción. Esta historia prácticamente real la hemos titulado El usuario sin perfil. Nuestro protagonista se llama Joel y es un niño pijo de una familia bien. Tiene 25 años y a los 17 le diagnosticaron una esquizofrenia paranoide,
un trastorno por abuso de sustancias, lo que actualmente llamamos patología dual. Su familia, agotada e impotente, ya no sabe dónde suplicar ayuda. Ha solicitado una incapacitación, pero ninguna fundación tutelar se quiere hacer cargo porque cuando consume se vuelve violento y entonces ya no da el perfil. Mientras tanto, Joel vive en las calles de nuestra preciosa y cívica ciudad. Se asea en las fuentes o en las duchas de las playas. Si se acuerda, acude al comedor social y deambula por nuestras plazas y parques bebiendo y fumando. Cuando llega la noche y si no encuentra dónde dormir, sin pasar demasiado miedo, Joel se ha acostumbrado a ir al hospital, donde pide visita para psiquiatría. Cuando, debido a su historial de reincidencia, el psiquiatra de guardia se niega a visitarlo alegando que no es una urgencia, porque está bebido y drogado y no da el perfil de enfermo mental. Derivado de drogodependencia tampoco da el perfil, puesto que es un enfermo diagnosticado de esquizofrenia, que no acepta el tratamiento de forma voluntaria. En los circuitos de hospital de día y los clubes sociales, si consuma y no acuda puntualmente, tampoco da el perfil. En consecuencia, Joel, nuestro usuario sin perfil, pasa las noches entre las inmediaciones del hospital haciendo sus necesidades y la comisaría de policía guiando a la troca. Moraleja, cuando Joel se rehabilite por arte de magia y tenga un lugar donde dormir, comer y asearse, necesitará una habitación donde poder guardar todas las denuncias que habrá ido acumulando, porque para ser multado con incivismo sí da el perfil. Esta historia para las familias de nuestra entidad es el pan nuestro de cada día. De hecho, tenemos varias familias que están utilizando los servicios de Jorín, un gabinete de abogados especializados en salud mental, para poder recurrir las numerosas sanciones que tienen sus hijos menores o incapacitados, cuyo importe se ven obligados a asumir. Creemos que como municipio, antes de dedicarse a multar las conductas de este colectivo, ya de por sí suficientemente estigmatizado, esta sociedad debería proporcionar los recursos necesarios para una adecuada rehabilitación y procurar que estos enfermos y sus familias tengan una vida digna. Y recuerden, Joel puede ser mi hijo o el suyo, porque no olviden que la salud mental es cosa de todos y nos afecta a todos. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Plasencia. Bé, malgrat podem pensar en principi que la seva proposta de resolució té un caire humanitari, el qual considero que és veritat i no ho dubto. Per tant, entenem que totes les modificacions que plantegen en la seva proposta de resolució no calen en la nostra ordenança. 3 són de l'Iniciativa per Catalunya Verds i la candidatura de Popular. Vots en contra. La resta